Tu recordes una situationship que jo vaig tenir fa com 6 anys? Bueno, és igual. Jo vaig tenir una situationship fa com 6 anys. Sí? Vaig trigar 3 anys a superar-lo. Sí, és veritat. Vull dir que, noies, aquí, què hem de fer? Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra. Salsa Romesco, un podcast de Marta Mas i Caral Guinart. Bon dia, romesquetes. Hola! Avui estem a les portes del burnout. Avui estem a les portes de l'infern. I he de dir que aquest programa ens ve com anell al dit, no? Sí, anem a parlar de la feina quan la feina ens ha tret les ganes de viure. Sí, anem a fer-ho, perquè no voleu saber del que estàvem parlant abans d'entrar en antena. No ho podem dir? Sí, podem dir. Estàvem parlant de tetes. De tetes. Estan parlant de tetes amb els tècnics. Sí, perquè la Caral i jo ens sabem mimetitzar. Sí, i hem arribat a un... No direm sobre què hem arribat a un consens. Però hem compartit un desig. I les 4 persones que són els nostres 2 tècnics i nosaltres hem coincidit tots en la línia base d'aquest desig. De les tetes. La línia base, mateixos principis de tetes. Els principis del que ve ser la teta. Sí. I ens ha fet molt felices. Bueno, és que s'ha construït un pont de sobte, no? Entre 2 homes heterosexuals, una lesbiana i una bisexual. Sí. El Rob està, pobra, que es vol amagar. I al centre hi ha la nostra opinió sobre les tetes. Us he de dir que, arribades a aquest punt de la pel·lícula a finals de juliol, sempre és maco tindre aquests moments amb la gent que està igual d'acabada que tu. Uns moments de deliri. Bé, noies, com sospitareu, avui és el nostre últim programa de la temporada. Últim programa i una cosa. Últim programa de la temporada. Sí, de la perquè temporada. Renovem! Eva! No. Ningú s'esperava que renovéssim, Que deia aquests 2 putes dies. És que estem aquí, nosaltres estem sempre, sabeu? Anem per sota de la superfície del mar. Som com un submarí que va en horitzontal. Som com, estem per sota de terra tot el rato fins que patapam, al gener 900 persones a ple de 62. Menja d'aquesta, patapam. I punts. Que bueno, noies, ja en parlarem d'això. En qualsevol cas tornarem al setembre, no, Caral? Sí, tornem al setembre. Des d'aquí, us desitgem que pugueu fer vacances. Sisplau. I si esteu condemnades a seguir o començar la vostra jornada laboral, us enviem una abraçada enorme. Així que també us vindrà com anell al dit del programa de treballar, que és el d'avui. Sí. Sabeu que... Dada. 1 de cada 3 persones a Catalunya no poden anar de vacances. Això és impressionant. Això és molt bèstia. Hi ha gent que es demana crèdits per anar de vacances. We are fucking mad, t'ho juro. We are fucked up, total. Total. Bueno, Marta, som-hi, no? Què ens portes? No s'ha notat gens que estem de burnout, no? Estem perfectament optimistes. Bueno, posarem una sintonia curta perquè avui vinc a fer una petita editorial sobre la idea de treballar. No somos amigas, nos comemos el coño. Ya, por favor, acéptalo. Aquesta temporada hem parlat de les amistats, de l'endogàmia, del consum, de la mirada aliena, dels secrets, la salut mental, el desig. Avui, i per acabar el curs, ens centrem en un espai on tots aquests temes es poden donar a la vegada. La feina. La feina ocupa la meitat del nostre dia, de la nostra vida. Allà hi coneixem a gent, hi fem vincles fràgils i troncals, alguns perduren, altres moren de camí, alguns ens ensenyen lliçons o ens posen a prova, altres es creuen sense ni tan sols moure l'aire que ens envolta. Que poeta m'he posat aquí, no? No, ha sigut impressionant. Bueno, vaig tenir un dia. No, Què passa? M'encanta. Què passa? Està sonant internacional, de fons. És així. Què passa amb totes aquelles interaccions que es donen en un microcosmos com és la feina i sembla que no siguin rellevants a la vida real? Com si en sortir comencés el que som. Com si allò hagués estat un parèntesis de 8 hores. A no ser que siguis autònoma, que llavors la feina i la vida es creuen constantment generant jornades de 15 hores perquè sí, tu també pots ser el teu propi cap explotador.
Tornant al que dèiem, en qualsevol cas, potser la idea de la sèrie Severance, on el jo que treballa i el que viu tenen consciències diferents, no s'allunya tant de la realitat. Treballem per poder fer el que realment desitgem després, però sovint la feina ocupa tant d'espai que esdevé la majoria de la nostra vida, deixant-nos sense energia per fer allò que constitueix el suposat premi quan parlem de guanyar-nos la vida. No? Foucault, al llibre Vigilar y Castigar, té un capítol molt interessant anomenat Los cuerpos dóciles. Aquí explora la idea de que la institució, en el seu cas enumera que són la fàbrica, l'escola, l'hospital i l'exèrcit, avui en dia doncs, serien altres, no? La institució modula els nostres cossos. Ens convertim en homes màquina. Cito. L'objectiu serà fer del cos un aparell eficaç, que es disgregui en diverses parts per construir una màquina que rendeixi en la seva màxima potència. Però no només tractarà de distribuir els cossos, d'aprofitar-se'n i d'acumular el temps, sinó d'articular les peces elementals del que està composat per obtenir el màxim rendiment. Per tant, la feina, l'espai de treball, el treball en si, ens condiciona i condiciona la nostra forma de viure i de relacionar-nos. I com que no podem obviar que treballem i treballem tantes hores, avui volem parlar del que passa en aquest horari laboral. Quines experiències tenim a la feina més enllà d'aquesta? Ara sí, endavant amb el consultori. Vale, abans de començar amb aquest consultori, que ens heu enviat consultes molt llargues, cosa que sempre està bé, tenint en compte les energies que tenim totes a finals de juliol. Cosa que té molt de mèrit, ja. Sisplau, un petonet per vosaltres, que no falleu mai. Anem amb dues al capítol anterior, que si no recordeu malament vam haver d'escurçar-lo perquè, era molt llarg, Ah, és veritat, ens vam saltar preguntes. i dos, la persona que necessitava l'estudi aquí, després de nosaltres, va arribar i nosaltres encara no estàvem fora, llavors vam haver de ficar-nos un coet al cul. En tot cas, dues del capítol anterior, vale? Digue'm, Marta, si aquesta la vam fer o no, perquè jo he tingut dubtes quan l'he ficada. Vale. Jo crec que no. 28, ella. Bon dia, romasquetes. Us escric amb una unpopular opinion i espero que no se'm titlli d'antiquada i carca. Sí la que vam la vam fer fer. aquesta, oi? Sí. Vale, doncs ja està. Anem al següent, 21, ella. És que tenia com dubtes i he preferit tenir-vos en compte de... Està perfecte, noies. Ni una romasqueta Vinga, sense la seva resposta. Pues era una només, vale? Recordeu que el capítol anterior parlàvem sobre ser bones, sobre la idea que tenim de bondat en les relacions, vale? 21, ella. Hola, guapis. Fa uns mesos vaig tenir la meva primera relació, que alhora va ser el primer lío i el primer de tot. Era una relació oberta perquè, tot i que jo hagués preferit tancar-la per inseguretats els primers cops, em va explicar que ella només entenia o entén les relacions d'aquest tipus els motius que tenia. D'aquest tipus, els motius que tenia. Romasquetes, ens foteu unes redactades, li foteu unes patades. Sí, no passa res, entenem que ha sigut molt ràpid. Està Però bé. que escriviu des de la visceralitat, que també està bé, perquè Sí, així sí. ens expliqueu les coses des de les entranyes. Bueno, cadascú entengui el que vulgui. Jo no la volia perdre perquè ja estava molt pillada. Tampoc em semblava una mala idea i doncs així ho vam decidir. Total, que el meu rol dins la relació de només 2 mesos, LOL, va ser intentar entendre la seva manera de veure la vida i les relacions, que era bastant diferent a tot el que havia mamat jo des de petita. Soc d'un poble del Pirineu, vulguis o no, l'entorn és molt més conservador i creixes amb uns ideals de relació inculcats inconscientment per molt que entenguis o vulguis entendre altres maneres de relacionar-se. Llavors, quan va començar a aliar-se amb una altra noia, em va començar a venir moltes inseguretats de cop. Jo vaig continuar intentant entendre com veia ella les relacions i me'n sortia prou bé fins que va creuar un límit que segurament no havíem definit prou bé i podia ser bastant ambigu. Allà vaig explotar i vaig plorar molt amb ella al costat. No li va sentar bé i al cap de poc em va deixar. La cosa és que
em vaig quedar amb la sensació de que jo havia intentat entendre-la de totes les maneres possibles. Vaig quedar amb amigues enteses en relacions obertes, castelleres. Castelleres. Perquè m'ajudessin i m'expliquessin el seu punt de vista. I crec que ella, a la primera que m'havia d'intentar entendre a mi, el perquè de la meva reacció i tot, ho va deixar córrer. Em va deixar amb l'excusa de que ella no estava preparada per una relació, etc. Vaig ser bona nòvia per intentar-ho i lluitar-ho tant. I ella mala nòvia per no fer-ho. Jo, sincerament, no crec que ella fos una mala nòvia. La continuo defenent davant les meves amigues quan la critiquen. Simplement, potser no hi va dedicar la mateixa energia que jo. Potser vaig ser jo qui li va dedicar massa energia. No ho sé. Potser ja no hauríem d'haver començat a ser parella en un punt les dues proposàvem dos tipus de relacions diferents. Pues data, estic 99% segura de que al cap de pocs mesos ja estava amb la tia amb la que es liava quan estava amb mi. Vaig estar enfadadíssima, però ja se m'ha passat. Postdata 2. Ja he superat la ruptura i tot el que va passar, gràcies a la meva fantàstica psicòloga, l'estimo. Però crec que segueixo pillada, ja no sé què fer, ajuda. És veritat que aquestes situationships et tornen boja. Molt loca, sí. 2 mesos et poden destrossar molt més, desequilibrar més la química cerebral que 3 anys de relació amb un final distès, no? Total, i m'agrada molt la dicotomia aquesta que explica, no? Que més enllà de la moralitat i més enllà dels límits que tu apliquis a qualsevol tipus de relació, cada una té una manera molt diferent d'entendre el que és bo i el que és dolent, no? Com que potser ella ara diu vaig aguantar massa i això em va fer bona nòvia, o ella va ser bona nòvia perquè em va deixar anar quan potser per mi ser bona nòvia era que em busqués, no? Com que són tots aquests matisos que també ens fan embogir molt i acaben que jo crec que no acabem de saber on dipositar la culpa, saps? Ni on dipositar la ràbia, i que crec que a vegades és molt necessari afinar bé amb aquestes coses, saps? Totalment. Tot i així sí que crec que allò que diuen que perquè algú es quedi has de deixar la porta oberta, no? Ella, a la que va constatar que tenir una relació amb algú implica converses incòmodes i ferides i gestions, va veure que no estava preparada per fer-les i potser la noia amb la que està ara, amb ella no ha de fer aquestes gestions. Les acabarà ben de fer. No sé si et pots relacionar sexoafectivament i estalviar-te com les gestions afectives, no? Però bueno, sí que hi ha un punt que ella, amb la porta oberta, va decidir marxar i ja està. És que també és tranquil·litzador saber que no hem de mendigar l'amor de ningú, no? I si aquesta persona va preferir marxar, estimada, està molt bé. Tu pots dormir amb la consciència tranquil·líssima sabent que tu vas fer tot el possible perquè això funcionés. Absolut. Si l'altra persona no tenia ganes d'escollir-te, està bé. És que tu només vols estar amb algú que et tria a tu. Si no et tria, no és algú amb qui vulguis estar, no? Absolutament. Sí. Jo crec que això és molt tranquil·litzador. Sí. I també com... Sí que hi ha hagut un punt crec que d'enfado, no? Jo ho vaig donar tot per ella i ella a mi no em va donar res, i és el que dius tu, Marta, saps? Com potser per ella no era això, aquesta relació, i ja està. I tu vas saber veure-ho i vas marxar, o sigui que... Brutal. Molt bé. Ai, i demana ajuda perquè segueix pillada tot i anar al psicòleg. Va, una cosa, noies, anar al psicòleg no farà que us espilleu d'algú. Això. Tu recordes una situationship que jo vaig tenir fa com 6 anys? Bueno, és igual. Jo vaig tenir una situationship fa com 6 anys. Sí? Vaig trigar 3 anys a superar-lo. Sí, és veritat. Vull dir que, noies, aquí, què hem de fer? Saps? Sí que és veritat que les coses en certa mesura acaben passant, Clar, però hi haurà gent... Ostres, és que hi ha un absurd darrere d'això, no? Tu pots tenir una parella d'any i pico, separar-te, plorar 2 dies i ja estàs bé. Perquè potser el dol l'has fet entremig, perquè sents que realment veu viure tot el que podíeu viure. En canvi, hi haurà algú amb qui sents que t'has quedat a les portes de l'amor i potser t'estaràs 3 anys, o potser no, potser amb 2 mesos més tu ja ho tens col·locat a un altre lloc. Però no podem esperar que les coses durin el que van durant vida, diguem, no? Total. Ja està, són capricis del destí, el que ens duren els dols. Perquè jo he acabat arribant a la conclusió que és absolutament aleatori. Total. És que ho és. Sí. Ara sí, anem amb el tema. Amb la feina. Som treballadores. Som treballadores. Ella, 24. Jo sóc la primera a dir a les meves amigues que mai estiguin amb un company de feina. Això ja sabíem que passaria. Això sabíem que avui havíem vingut a això, noies. Ai. I aquí
Escuchamos però no juzgamos. Juzgamos, nada. Bé, jo, evidentment, em vaig saltar el meu propi consell. Tot va passar al sopar de l'empresa. Ella, 25, no feia molt que hi havia entrat. 2-3 mesos aproximadament. Jo l'havia vista, no treballem en el mateix departament. Em semblava guapíssima i, a més, és aquest tipus de noia que amb el seu somriure il·lumina tota una sala, sabeu? Però no hi havia intercanviat cap paraula amb ella. La qüestió és que durant el sopar vam estar parlant i em va semblar un sol, però això només era el començament. Uns quants vam decidir anar-hi a una discoteca propera on estàvem i ella també venia. Aquí, jo, intel·ligent, vaig dir-li de guardar-hi la jaqueta juntes i que em donés el número de telèfon per si alguna de les dues marxava abans per avisar i agafar-les. Aquesta puta tècnic... M'encanta perquè tot devia sentir en plan, soc tan subtil, i l'altre estava com, com m'ha demanat el mòbil, no passa res, saps? Em vull amb ella. I tu com, ningú s'adonarà mai que li estic tirant la canya. A mi m'ha encantat aquesta tècnica, ties. Però imagina't, com, ui, deixem la roba juntes al guardarroba, però m'hauràs de donar el mòbil, perquè clar, imagina't que ens perdem, no? I love it. Imagina't que et vull dir de venir a dormir a casa. En fi, tot anava superbé, estàvem ballant i entre els cubates i els xupitos ens vam liar. No sé què va passar, jo no sabia si li agradaven les noies, però sí sé que jo tinc més morro que qualsevol tio heterobàsic i vam marxar de la discoteca. Una cosa va portar l'altra i no fa falta explicar res més. Però és que això no acaba aquí, perquè jo havia de tornar amb el meu jefe. Evidentment, quan ens en vam adonar de l'hora que era, el meu jefe havia marxat sense dir-me res i la discoteca estava tancada. Bé, això és important, perquè feia un fred de la hòstia perquè era puto desembre. Ella, que és espavilada, va aconseguir que les noies de la neteja ens donessin les jaquetes. El problema més gran era l'hora que era, ja que la zona on estàvem està lejíssimos de casa meva. No estàvem a Barcelona centre i des d'on era trigava més d'una hora i mitja per arribar a casa. Estaven al Salamandra i ella viu a Horta, no? És algo d'aquest plan. Algo sí, estaven, sí. I vaig pensar que era una boníssima idea. O estaven a Razi i ella viu a Hospitalet, O sigui, com que serveix de punta a punta. Lo important és... Algú estava a Hospitalet o anava a Hospitalet? Sí. Vaig pensar que era una boníssima idea trucar al meu pare perquè ens vinguessin a buscar. Amb la mala sort que ens estàvem liant i ella diu, oye, ¿qué coche tiene tu padre? Quan l'anava a contestar just el veig. Quina vergonya, noies. Vaya pinta teníem les dues d'haver follat. Ai. Però van follar per allà fora. Sí, Molt bé. entenc que sí. Vale. M'encanta perquè has dit, ja no cal explicar res més, i ens han quedat 93 dubtes. Ens han quedat On 550 dubtes. On veu follar? Clar, això també això volia... A un cotxe no, perquè no tenia cotxe. Al lavabo de llibreria Finés. Van anar a finestres? No, al carrer tampoc perquè feia un fred de l'hòstia, han dit. No, van fer el carrer, home, clar que van fer el carrer, on vols que ho facin? No tenien jaqueta? Jo crec que els lavabos. No, perquè han dit que les dones de la neteja els hi van donar les jaquetes. I la Després. discoteca havia tancat ja. Estaven a fora de la Estaven a discoteca. fora. Estaven a la superilla, de davant de Raz. O al parc de l'Hospitalet. O al parc. Al Pumarejo. Al parc de davant de Salamandra. Si sents Parc això, molt gran. escriu-nos i respon-nos. Sí, parc molt gran, Sí. molt de matorral, Sí, molt de banc. molt de banquet. Passa molt de policia per allà, Sí, però no és il·legal morrejar-se. Van follar, clar. No. Fer un cunilingus Sí. de ple carrer. Clar, no sé fins a quin punt això és exhibicionista. O sigui, en un parc infantil ja te'n vas a la presó directe. Però de nit. Però de nit, això ja ho preguntarem a algun assessor legal. Una mica de petting tonto. Una mica de petit tonto. En un banc, fins a quin punt és il·legal? No crec que et diguin Entre res. dues noies fantàstiques. No crec que et diguin res. Ah. Vale, continuem. El dilluns següent em truca una de les meves companyes dient que què tal el sopar. Li explico i em diu que uns quants de l'ofi saben que va passar i jo em moro de la vergonya, cosa que fa que no vagi a l'oficina fins al gener. El meu treball no fa falta que vagi molt a l'oficina. Bueno. Hòstia, ressaca de zorra, però de luxe, Ressaques de zorra. Estimada, està bé, no passa res. Però entenc, l'entenem. Hòstia, és boníssim fins al gener, em fa molta gràcia. Entre aquests dies jo li escric a ella i després de parlar una mica em fot tremendo vistazo. Jo sé quan m'haig de retirar, perquè el meu ego no pot suportar un altre visto. Ara ens parlem com si res hagués passat, però va ser incomodíssim veure'ns després del sopar. El pitjor és que recentment m'he assabentat que ho sap tot el món, però que ningú ha volgut preguntar-nos a les implicades. Amb tota la meva experiència, vull recordar-vos que és mala idea estar amb una companya de feina. Per què creus que serà incòmode després? Però la veritat és que serà
molt més incòmode del que et penses. Gràcies, noies, per tot el que feu i perdó si no s'entén molt bé, no sóc catalanoparlant de normal. Fantàstica, ets la millor, reina, t'estimem. És molt fort. Ara ho entenem. Hi ha un munt de penya que fa l'esforç d'escriure'ns en català. Meravelloses. Sou les millors, tio. Sou les millors, teniu un espai reservat al nostre cor. Podcast. El nostre podcast. Bueno, és que això, jo no m'imagino el que deu ser, tio. Jo no em vull enrotllar mai amb ningú de l'oficina, perquè som 3, 4, i 2 són nois. Ja, jo no tinc oficina, però podem trobar com paral·lelismes, en plan, et lies amb algú que t'aniràs trobant, se n'entera tothom, i després, saps? És com... Vergonya, ressaca de zorra. És que tinc moltes ressaques de zorra, us he de dir. Sí, però sí que és veritat que si no treballes en una oficina i et lies amb algú del teu àmbit laboral, això és el que fem de normal als autònoms. Això es diu un dimarts. Això es diu un dimarts. Això es diu totes les teves parelles des de fa no sé quants Literal. anys. Sí, que ho sàpiga tothom. Dios, ni a puta conya. Però, i saps què és lo curiós? Que per la gent segurament era una anècdota divertida. Sí. I que tu haguessis pogut anar al desembre a la OFI i comentar-ho amb la gent, fer-te el salseo, rotllo, buah, tio, pues ara no m'està contestant, no sé què, però va ser molt guai i tal. I tothom hagués tingut un tema de conversa i els hi hagués alegrat la jornada laboral, que ja és prou purgatori coded. Sí. Però entenc que hi havia com una mirada juiciosa de tu envers a tu mateixa, no? Que aquesta és la pitjor, la ressaca de zorra, jo penso molt en la mirada juiciosa de tu cap a tu mateixa. Jo encara, avui m'estava rentant les dents i m'ha vingut el ic d'una turra que li vaig fotre a un tio a un festival, saps? És com que és molt cabrona la ressaca de zorra, perquè segurament l'altra persona ni se'n recorda l'endemà. Sí, a mi em venen molts records de la sala Estroika, tio. Vale, això no té res a veure amb l'oficina, però jo de sala Estroika amb 18 anys a Manresa em venen X de coses que havia fet allà. O sigui, imagineu-vos el que dura, el que arriba a durar això. Però bueno, mira, ja no existeix la sala Estroika. Jaque mate. O sí, crec que no. Bueno, no ho sé. En tot cas, hi ha una cosa que sí que potser t'hagués aconsellat és com, abans que et fes el bistaco, dir-li, ei, tia, com a l'oficina tot bé, no? Com no ho fem raro. I ja exacte. Sí que hi ha algú com que crec que et retorna la dignitat. Com, i una cosa, entenc que això com ja està, estarà tot guai, vols que fem una birra abans per normalitzar les coses, perquè també recuperes el poder. Ja no ets aquest ésser. És una recollida de cable. Sí. Tiqui, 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 cap a dintre. I és una manera de dir, en plan, a mi m'és igual, A mi me la pela. Sí. Si vols que siguem col·legues, tranqui, però digue-m'ho. Simplement que quan t'hagi de demanar accés en aquell Excel no sigui raro. O estiguem 4 menjant i 2 sortint a fumar i ens quedem soles a la taula i que no sigui... Exacte. Que no haguem de parlar del temps. Cuideu els vostres espais segurs a l'oficina. El pitjor que et pot passar és tindre una jornada laboral d'entre 8 i 9 hores, tindre una hora per dinar entremig i haver de dinar amb gent que et cau malament. No, és que això no... No, res s'hi compara. Cuideu-vos els espais segurs. Jo a vegades he fet veure que tenia més feina de la que tenia i he dit, no, tranqui, dino davant l'ordinador. Perquè és que... En plan workaholic, i tu mirant The Office, no? I jo estic mirant el senyor Cruanyes fent el telenotícies migdia. Prenent apunts. Sí, és com... En fi. A veure, següent, no? 22. Ella. He tingut múltiples feines a la meva vida. Botigues de roba, de queviures, hoteleria... Treballant a un restaurant em vaig trepillar d'un noi amb qui vam tenir una situationship 2 mesos i després em va deixar. En su momento yo era joveneta, 18, i fue un poco dramático. Era tan tens treballar junts, sempre hi havia una tensió rara que em mantenia enganxada, però mai va passar res més. En general, l'ambient de treball era una merda. Competitivitat, molta crítica, rivalitat entre la gent que tancava i la gent que obria. Ja, t'he de dir que aquesta rivalitat serà eterna, Jo he estat en els 2 torns. Jo he odiat a l'altre bàndol, sempre. Sí, mai ho vaig entendre. En fi, ara estic en un altre lloc on sóc amiga amb les meves companyes, es podria dir que les estimo, encara que les jornades són molt llargues. De camí a la feina m'alegra pensar que riuré. Els parlaré de la meva setmana i els meus safarejos, i que les 9 hores i mitja seran una mica més amenes amb elles. Crec que la diferència entre el primer lloc i el segon són els rols de poder. El primer érem una
plantilla prou gran, amb un sistema de jerarquies molt clar, en el qual podies anar ascendint, responsable, gerent, cap d'àrea, treballaves al Tagliatella. O alguna així. En la meva feina actual, totes estem al mateix nivell, els caps mai són a la botiga i sobretot no hi ha el discurset pesat de fidelitat i creixement personal de l'empresa. No suporto la gent que parla de l'empresa en primera forma del plural. Nosotros, en esta empresa, jo no treballo per l'empresa, però em nego a ser l'empresa. Jo treballo per l'empresa però nego a ser l'empresa. Clar, no som una gran família. Exacte, no, això és horrible. En fi, senzillament compartir això. Gràcies, noies, al curro actual i tinc una crush. Però té parella, així que res, a disfrutar de su presència i nada más. Merci per llegir-me, boniques i bon estiu. Jo crec que és aquesta cosa que diem sempre, que allarga la tensió. Ah, sí, a la allarga feina. la tensió. Sí. No, perquè a la que la culmines ja És una merda. ja passen És una coses. merda. Us he de dir que si teniu curros de temporada, que ara és el moment, moltes de vosaltres ja haureu començat a finals de juny amb les vostres respectives feines al bar del poble, si hi ha una cambrera que us agrada, encara que tingui nòvio, allargueu-ho, tireu-vos tota la canya al món, com possiblement no passarà res. A finals d'agost no passarà res. Quedeu-vos soles. Sí, però quin gust, això del flirteig aquest. Sí, està molt bé. Et fa anar a treballar amb un altre aire. Exacte, que això sigui la gasolina en contra del capitalisme, Sí. saps? I us he de dir que si sou cambreres, jo, clar, aquesta noia treballa en una botiga. El tema de ser cambreres, si ets una cambrera que de normal flirteja, és a dir, que tu fora del teu àmbit laboral ets flirtejadora, quan ets cambrera això se't trimultiplica. O sigui, de cop ets aquella cambrera que flirteja per 2000 i això et dona la vida, perquè el fet de treballar a hostaleria et dona moltes oportunitats de ser així, saps? Total, a mi m'encantava fent barra. Clar. Quan fas barra, ets la persona, per mi, la persona més desitjable del planeta Terra. Clar. Tens l'alcohol, que és el poder. És tot el que importa. Sí, és fort. Ja està, no? Anem a la següent. 27. Elli. No és cap dubte, només vull exposar com algunes feines molt infravalorades socialment a vegades són com un bon caliu o un espai segur. I en canvi, quan arribem a feines més valorades socialment, la feina es torna un espai on et sents empès per formar una normativitat que no t'encaixa. De les meves primeres feines vaig estar a un fast food amb gent que tenia unes preocupacions i una visió de la vida bastant diferent a la meva, però estava plegat de gent obertament queer, sobretot les dones, que a més la meitat d'elles havien descobert o acceptat aquesta part d'elles en aquest ambient laboral. Òbviament no era fàcil treballar en una feina com aquesta i tot i l'ambient sàfic no treu que moltes tenien un comportament molt tòxic i que repetien patrons possessius que no compartia i era una mica difícil aguantar els bollodrames que es muntaven amb gent de dins i fora de la feina, amb companyes i excompis que no havien deixat la feina abans que jo entrés o amb gent que coneixien en altres cercles. Per mi, McDonald's de hi ha un punt. De Rambla Catalunya. Sí, m'està encantant. McDonald's de Rambla Catalunya? Sí. Totes liades entre totes. Sí, té tanta pinta de pitòstios. Quan estàs allà demanant algú, se'ls hi veu a la cara. Se'ls veu a la cara que han follat. Aquí algú ha follat amb algú. Aquí s'està follant. No sé qui amb qui, però s'està follant. En el Viena, del costat de Bages Centre de Manresa, s'està follant. En fi. Es nota l'aire... Bueno, està bé, noies. Sí. Cada setmana passava alguna cosa. Això sí que era un reality show amb enveges, amb complots, amb una encarregada que era el confessionari de totis, però el bon rotllo, el riures, l'apoderar-nos de l'espai i de la feina davant del jefe, hombre passat, cisetero, que només feia favors o canviava horaris a les que apareixien pel seu despatx amb un escot ben pronunciat, fer una campanya perquè en comptes de seguir-li el rotllo al pavo es sindicalitzessin amb mi va ser el que em va fer aguantar el temps que fes falta aquella feina que els clients tan menyspreen i que ens tracten fatal i ho deixen tot fet una merda com si per pagar pocs diners tinguessin el dret a ser uns marranos i desagraïts. Mira, això és que jo odio, quan vas a cadenes així de menjar ràpid, ja no et dic McDonald's, sinó totes aquestes, tio, que veus que la penya és una puta porca, total. Tio. Què us passa? Bueno, i que tu portes una puta bandeja, que la portes al carrito on has de deixar les bandejes. Si tu no ho fas, si estan totes les bandejes, algú haurà de passar-se 30 minuts agafant bandeja i portant-la allà. Sí. Sou uns guarros, tio. En fi. Sí, jo crec que la moraleja és, si no ho fas tu, estàs obligant a que algú altre hagi de parar el seu curro per fer-ho. Sí, algú infrapagat i, bueno, en fi. És com tan guaiets que no fotràs això.
A veure, en canvi, quan he trobat feines relacionades amb tot el que he estudiat i encara que he fet comunicació i el tercer sector, hi ha hagut espais molt segurs i en perspectiva molt feminista, però hi ha hagut llocs on he hagut de jugar un paper que no era, on la meva vida fora de la feina estava plena de buits o de contradiccions perquè no era capaç d'explicar obertament amb qui tenia cites o a quines activitats anava al cap de setmana o quin llibre estava llegint o quina era l'última sèrie que havia vist perquè no sabia com xocaria la meva identitat més enllà de la feina. I havia escoltat comentaris que no em donaven molta confiança a la comprensió. Depèn de quins llocs vaig aprendre molt més d'interseccionalitat i de classe en el fast food que en algunes feines dedicades a vetllar pels col·lectius vulnerables. Tant de bo, tothom passés una època per una feina similar, crec que ens comportaríem millor als llocs on anem i seríem més comprensivis. Una abraçada i bon estiu, romesquetes. Ole, m'ha agradat molt aquesta idea inicial que ha dit de que és real en aquestes feines superinfravalorades, no? Com hostaleries, menjadors, com treballadors socials, feines com, bàsicament, que estan aixecant la classe baixa o mitjana d'aquest país, és on es generen realment els espais de resistència més prolífics del món. És on la gent es sindicalitza, és on la gent realment genera xarxes de suport, on la gent fa amigues de veritat. O sigui, jo no he fet mai millors amigues que treballant a hostaleria, saps? Total. I soc dissenyadora, em passo el dia treballant per penya i no sé qui són aquesta gent, saps? O sigui, sí, però no. O sigui, que està molt guai aquesta reflexió i també posa en valor la necessitat de totes aquestes feines que al final són el que ens fan societat i són el que ens fan país. Totalment. I et dona una perspectiva també en la cadena de consum, no? Exacte. Si tu ets el que prové aquesta cosa que després consumiràs, serà molt més fàcil que puguis desenvolupar una empatia, ja no dic òptima, potser fins i tot funcional, no? Hi ha gent que no té ni aquesta empatia funcional desenvolupada. Absolutament. I que també hi ha el punt aquest de la persona, no? De que la gratificació personal és immediata perquè treballes directament amb la persona. Quan treballes a una oficina del tipus que sigui enginyeries, publicitat, és igual. Estàs tan lluny del consumidor final que és inevitable que el teu espai de feina es converteixi en un lloc gèlid, en un lloc fred, en un lloc on te l'acaba pelant el que fas, perquè total, saps? Total. I això ens pren un muntó d'ofici. Sí, i també, per acabar, vull dir que crec que hi ha una cosa com interessant que ens va passant al llarg dels anys i ens seguirà passant fins que ens morim, que és la idea com d'anar redefinint l'èxit, no? Sí. I a vegades aspires o anheles una vida o una professió o arribar a un lloc que a la que hi arribes no t'agrada i no et fa feliç. I llavors crec que fer aquest exercici que està fent és molt bonic perquè et permet comprendre realment què et senta bé, no? Més enllà de l'ideal o de com reacciona la gent del teu entorn davant d'aquesta vida que portes, no? Potser la teva mare està molt més orgullosa si treballes a una productora de no sé què, saps? Però potser tu estàs molt més content corrent a un restaurant com que tu et flipa, saps? Sí, absolutament. Absolutament. Mira, això ho pensava molt. La meva companya de pis, la Clàudia Bas, que de fet va sortir a la Turra no fa tant, és una noia que va fer aeroespacials i va estar treballant en un clúster d'automoció molt de temps, o sigui, un curro gordo, i un dia va decidir que aquella vida no era per ella i que ella volia agafar el negoci de la seva mare, que és modista. Es diu Retocs Maria, la botiga. Shout out a Travessera de Gràcia, alçada Joànic, per allà. Està molt bé, si heu d'arreglar coses heu d'anar allà. I, tio, em flipa la Clàudia i li he dit 1000 cops perquè ella ha decidit que la seva idea d'èxit és aquesta, continuar amb el negoci familiar i que és el que li fa feliç ser modista. Total. I això mola i crec que és un gran exemple d'entendre que el sector de serveis et dona molta vida, saps? I són tots aquests sectors els que fan que els barris es mantinguin, també. Sí, i que te n'has de poder sentir igual d'orgullós. No? Absolutament. I que després, si tens una ambició desmedida i vols no sé què, està increïble. Sí, però bueno, que puguis ser honest amb tu mateixa, també. No? Bueno, i que també entendre que els camins aquests d'ambició desmedida, de l'èxit creatiu, de tal, ens els pinten molt fàcils, però pel mig hi ha molta depressió i pel mig hi ha molta acceptació del fracàs i pel mig hi ha coses molt xungues fins que arribes on tu consideris que has d'arribar, no? Llavors, bueno, desmitificar-ho tot una mica en general i entendre que la feina és feina.
Anem al següent? Vinga, Et toca. et toca a tu. No? No? Ah, no, sí. Sí que em toca, sí. M'havia perdut. És que m'he deixat les ulleres a casa, no? Ja estic una mica que no m'hi veig. Bueno, canvi de look. Sí. Estic millor, Sense ulleres em veig més guapa. He de fer el pas de fer-me lentilles, noies. Vinga. Per si us interessa, si algú té algun tip, alguna marca de lentilles tant, soc tot orelles. Vinga, ella 25... És tan absolutament l'últim programa, aquest. Sí. És que em fa com cosa, tenir les lentilles, allò... L'ull, el dit a l'ull. Bueno, si teniu tips, En fi. @salsaromesco. Òptica universitària, mira. És veritat. És igual. Vinga. Ella 25. Ella 25. Hola, romesquetes. Aquest tema em toca bastant perquè sempre m'he sentit una mica bitxo raro a la feina. Treballo en ciència i encara que estigui lleig i soni a Pick Me, que ho digui jo, hi ha molts científics avorrits i sento que l'acadèmia és moltes vegades un entorn bastant heteronormativo. Jo vesteixo bastant femenina i sento que en general a la gent hetero no se li passa pel cap que sigui del col·lectiu fins que ho dic. I haver d'estar sempre forçada a triar entre ocultar per omissió qui sóc o estar fora tota l'estona remarcant que no m'agraden els homes és cansat i incòmode perquè no se sent com un entorn del tot segur en el qual sortir de l'armari. Encara que mai hagi tingut problemes reals amb ningú. A més, el semblar hetero significa que moltes vegades parlen davant de mi d'una manera que estic bastant segura que no parlarien si sabessin que sóc queer. Record que va venir un noi a una entrevista de treball i quan va marxar parlaven d'ell per començar assumint que era gay, quan ell, òbviament, no havia dit res del tema. I per seguir dient que no sabien si fiar-se d'ell perquè havia transmès vibres de marica mala. Buah, això és molt heavy, Entrevista de feina, Sí, és que... Buah. I que hi ha dos tipus de gais, els que treballen molt perquè han vingut perquè han tingut una vida difícil i saben el que és currar-se les coses per aconseguir-les i les mariques males que millor tenir-les lluny. De debò, digue'ns el nom i el cognom I hi ha del dos lloc on tipus de gais, treballes. procedeix a dir dos tipus de persones. Procedeix a dir dos tipus de persones i després com? La cosa aquesta de sí, et contractaré si ets homosexual perquè has tingut una vida tan dolenta que segur que treballes bé. Clar, Saps? perquè saps el que costa. Clar. T'han rebutjat tant que saps el que costa. El que costa i, a més, així et podrà explotar millor. Uf! És impressionant, Això, noies. tia, és tant d'observatori LGTBI-fòbies. O sigui, podria ser un informe tan llarg d'això. En fi, m'ha ofès molt. Continuo. Mai parlarien de la seva sexualitat ni molt menys assumirien tota la seva personalitat en base a 10 minuts si hagués semblat hetero. Whatever that means. Sé que dins del col·lectiu som les primeres que pequem moltes vegades d'etiquetar i categoritzar-nos al detall, però no sé, penya, potser els gais són persones complexes com vosaltres, no un de dos arquetips que us heu muntat al vostre cap. A part d'això, sempre m'acaba caient el títol de Morrita Woke, perquè Déu meu! on treballes? Canvia de feina! Mira't d'aquí, tia! Perquè... Morrita woke. Dios, que asco! Em sento bruta, em rentaria la boca, després de dir-ho. No, total. Perquè arriba un punt en el qual m'afarto d'escoltar comentaris rancis i transfobs. I estic cansada d'educar adults en drets humans, però més cansada estic d'escoltar merda. En fi, una abraçada molt forta i moltes gràcies pel que feu. I volia aprofitar per esmenar Prisma, una associació que treballa per la igualtat i visibilitat del col·lectiu LGTBIQ+ en la ciència i tecnologia, per si algú li interessa. I tant. Prisma. No, jo, quan he llegit això aquest matí... Morrita woke. No estic encara, jo encara estic allà. No t'he fet a l'hotel Miramar perquè t'he vist espavilada, tia. Perquè t'hem vist capaç de... Sí, perquè hem vist amb que... punyos els vences de tots. Sí, perquè he vist que t'estaves queixant poc de lo que et podries arribar a estar queixant, però és fort, Mare meva. A mi la cosa aquesta de com que ets un col·lectiu vulnerable et puc explotar millor és molt grosa. Bueno, i que, fins i tot, o sigui, diré més. No sé com és la teva experiència o com són les vostres romesquetes, però com que jo tinc la sensació que a la que agafes aquest paper de ser la persona que es queixa o que diu, tio, tu creus que has de dir això? Deixen de dir-ho davant teu. Davant teu, clar. Només davant teu. I llavors segueixen fent el mateix, però no ho diuen davant teu perquè et ratlles, llavors veia pal que ratlli. Sí, no? perquè ets molt sensible i... Llavors és com, bueno, tu ara plantejaves, no? Si sabessin que soc queer, o no, com si sabessin que no sóc una tia hetero, això no m'ho dirien davant,
no? Però és com ho seguirien dient. Llavors, potser, podets escollir, és millor que ho diguin davant teu i que almenys sàpigues quin peu calcen, no? I quina és la situació real de la teva oficina i com és aquesta gent. Perquè si no, ells segueixen sent així, però quan no hi ets. Totalment. I també us animo, és a dir, si us trobeu amb comentaris així, us animo a fer una denúncia anònima a l'Institut en contra de la LGTBIQ-fòbia, que ara m'he inventat el nom, però l'Institut de... Ja us ho diré. Institut Gai. No. L'Observatori, joder. L'Observatori en contra de l'LGTBIQ-fòbia, feu una denúncia anònima, tal, i un dia es presentarà allà una persona. Perquè és que no, o sigui, això, nenes, tenim uns recursos públics a la nostra disposició, feu-los servir, perquè aquests comentaris, no. Bueno, i sobretot, precisament, quan és una feina que és una feina científica, no? Com que s'hauria de basar, entenc, no sé ni de quin àmbit és, però amb els papers publicats, amb els projectes de recerca que s'han tirat endavant. Vull dir que és precisament un tipus de curro que tu pots mesurar objectivament. Sí, i que possiblement sigui un curro que begui d'un munt de subvencions públiques, vull dir que possiblement sigui UAP o sigui UB o sigui... Escollir-te per si ets una marica mala o no. És que això em sembla, tia... Bueno. Mira, aquest pobre noi... Espero que no l'agafessin. És que total, jo també espero que no l'agafessin. Em sembla fortíssim, tio. Em sembla fortíssim. És que no puc. Noies, mal gust de boca, aviam si ho remuntem, eh? Vinga, tot i que... Ella, 23. Ai, aquesta. Hola, romesquetes. Jo vinc a explicar la meva única font d'entreteniment en la meva primera feina que odiava. Els meus companys sent Messi. Tenia 2 companys, una noia de 25 anys que s'acabava de mudar al país per aquest treball i que vivia amb el seu nòvio. Portaven 5 anys i ell s'havia mudat només per seguir-la. I un noi gay de 24 anys. No ens portàvem moltíssim, però hi havia un bon rotllo. Fins i tot havíem compartit habitació els 3 en un viatge de treball feia poc. El cas és que en 7 mesos treballant juntes cada dia, la noia gairebé no m'havia explicat coses personals. Només sabia que tenia 2 gossos i que estava en una relació estable i aparentment feliç. Es valia amb el gay? Ai, m'encantaria això. De sobte, un dia em va dir, sense venir al cas, que ell portava els 5 anys de relació sense treballar. Que ella ho pagava tot i que, a més, la tractava malament. Es negava a treure els gossos, a passejar i, cito textualment, el pitjor de tot, no follaven. O sigui, bàsicament era la seva sugar mami sense... Ja està. Sí. D'allí a una estoneta em va dir que hi havia una cosa més. Molts punts suspensius. Resulta que el nostre company, suposadament gay, molts interrogants, l'havia basat en el viatge de treball al qual vam anar els 3 i que quasi els pillo enrotllant-se a l'habitació de l'hotel al tornar una nit que jo havia sortit de festa i ells no. Imagina't aquesta persona. Impressionant. Jo no en tenia res. Jo pensava que érem 3 besties. Jo lesbiana, ella casadíssima i ell gay. I de sobte vaig descobrir que havia estat third wheeling. Però espera, perquè encara hi ha més. Ui, m'està encantant aquesta anècdota. És boníssima. És molt old romesco, no? En plan, sí. com les romescades que ens dèieu abans. Vale. Encara hi ha més. Aquell finde que van quedar per prendre alguna cosa i el tercer gin tònic, ell li va dir directament "Do you wanna have sex?" I ella, "Ok", i a casa d'ell que se'n van anar. Però és que ella és al·lèrgica al làtex i ell no tenia condons sense làtex. Bé, no passa res, no? Hi ha moltes coses divertides a fer més enllà de la penetració. No? Doncs, aparentment, no era una opció. Però és que van prendre la pitjor decisió possible, no comentar la jugada. Ell va assumir que ella prenia la píndola anticonceptiva, ella va assumir que ell faria la marxa atràs. És increïble, és que el que s'arriba a liar aquesta... No ho saps. Perdona'm una cosa, que ella assumís que ella... O sigui... Sí, és molt guarro. Què? Sí. Bueno, i que ella, en plan, segur que faràs la marxa atràs com... Clar, no et comptes de córrer dins. Sí, jo no t'he dit que estigui fent servir cap anticonceptiu. Que ja estan follant sense condó. Noies, no se pot follar sense condó. No. I menys amb una persona amb la que estàs tenint sexe casual. Sí, que no saps. O sigui, és un tema de sexe puntual. Fica't un condó. Clar, la millor persona del món et pot passar una ETS. Sí. La persona més dolça i que menys folla et pot passar una ETS. Stop it. Bueno, seguim. Aparentment no era una opció, però és que això, ella va assumir que ell faria la marxa atrás. Penya, no confieu en la marxa atrás. Estem en el segle XXI. Exclamacions. I així arribem al dilluns. Verge Santíssima, he de dir,
Tinc enveja. Tinc FOMO ara mateix. M'agradaria ser tu aquell dilluns. 2 dies més tard, amb la tia prenent la pastilla del dia després amb el cafelito del descans mentre me l'explicava. Enveja. És tan caòtic tot. És impressionant. Això li van seguir un parell de mesos en què ella seguia amb el seu nòvio, amb el qual no follava, i em parlava malament de l'amant, amb el qual sí que follava molt. Un retard de regla que ens va portar a buscar com cal fer per avortar i un test d'embaràs negatiu en la paperera del despatx. Noies! És que està sent molt fort. És que tu tens una jornada laboral així i vas amb un somriure. No, i tant, tia. I vas dient, què passarà avui? Sí, i tant, i tant. Bueno, és molt que fort. clar. Vaig deixar aquella feina i mai vaig saber res més del tema, però ella continua vivint amb el nòvio i treballant amb l'amant. Postdata, després de 2 setmanes d'ella preguntant-me «But do you think I look like a man?» La vaig convèncer perquè li preguntés sobre el tema de ser gay. Resulta que la seva definició de gay era «M'agrada tot, però preferiria estar en una relació amb un home». Era un bisexual icon. Era un bisexual icon. Perdó per aquesta història tan llarga, juro que he retallat bastants episodis. Moltes gràcies pel que feu. Ha retallat, Sou-les i no passa res. Sí, s'ha quedat aquí. Què? Ha sigut increïble, això. Perdona? No, o sigui, a mi aquesta em va encantar. És perfecte. O sigui, tu ets una lesbianete. Amb el teu amic gay i la teva nòvia casada. Ai, i la teva amiga casada. I la teva amiga casada, tia. Comencen a tenir un afer. El primer cop que folla el gay amb l'amiga casada, la escorre dintre i s'ha de fer la pastilla el dia després. Bueno. I tot això amb el nòvio aquest que té com una sugar mami de mentida, o sigui, bàsicament surt amb un penques. Surt amb un penques de tota la vida. De tota la vida. D'aquests n'hi ha hagut sempre, Sí. n'hi haurà sempre. Idealment no te'ls has de posar a casa. Idealment no te'l siguis a casa. No. I al llit, bueno, No. millor no. Un penques, noies. Això ja. Estem a un altre lloc ja, noies, com per anar tirant de penques, saps? Hi ha ONGs que poden ser la teva causa. No cal que un penques sigui la teva causa. Això és veritat. I que el mantinguis allà, vinga a pagar el pis. Hòstia, El súper és molt car, eh? El súper està tot molt car. 60 euros casa ametller per 2 àpats. Home, també tu vas a casa Ametller, Marta. Penques. Tu també vas a casa Ametller. Penques fotent-se uns raviolis de carbassa. Gratis. Clar, no. També parla anglès amb els seus companys. Això em fa pensar d'on és. No, ella... Però... Tothom és de... No, tothom és perquè Mira, jefa. anglosaxó. Deu anar... Ui, quins bons pantalons porta l'Izaro. Izaro. Acaba de passar la recent nova directora de Ràdio Primavera Sound amb uns pantalons de camel. Amb un loquet. Sí, de fumetes. Llueixen com Versace. Sí, té un punt. Bueno, en fi. I ja està, és que només Sí. podem dir que tenim enveja d'això. Sí. Tenim enveja, i això de parlar anglès és perquè hi ha moltes agències aquí que es treballa en anglès. M'encantaria treballar en anglès. No, bueno, a vegades Marta, parlo no en anglès. t'encantaria treballar en anglès. Hi ha jugadores del Barça que parlen en anglès i els hi puc dir, please, look over there. Uau, Relax your shoulders. passo de tu. Anem a la següent, vinga. Última! Anem a la següent i última! Som-hi. Ella, 19. Bon dia, Romasquetes. Això fou un estiu. Fou. No, és que m'encanta, Ja comencem. tio. Això fora un estiu. Sí, de sí, 1900. Ai. No, m'encanta. Això fou... Bueno, això és valencià. No? Ah, sí? Fou? Fou, jo diria que sí. Jo crec que fou és català antic. Clàssic? Català antic. Català clàssic. No ho sé, noies. Està molt bé, noies, eh? Fatal, sigui com Anem a sigui, protegir la llengua. joder. Feu servir totes les paraules que Feu pugueu. tot. Això fou un estiu quan vaig treballar per primer cop en una empresa que lluïa professional i moderna. Vaig arribar entre nerviosa i contenta en una fàbrica plena de joventut, sobretot moltes noies. La veritat, sense voler donar alabances a allò que en diuen el treball dignifica, vaig estar molt bé en aquell racó del món en el qual intenten blanquejar la seva imatge amb anglicismes i regals als treballadors. Li guardo bon record aquella feina, sobretot perquè vaig tenir una petita però potent història sàfica. Home, clar que li guardes bon record, carinyo. I ella, no sé per què, però... No sé per què, però em va sentar fantàstic treballar en aquella merda de fàbrica. Ah, vicio. Fer amigues en aquell lloc era prou fàcil i quan van saber que era lesbiana ja van dir allò de qui treballa una amiga nostra que també és lesbiana. Típic tòpic, però bé, em vaig acabar fixant en aquella bullera masc i ella també amb mi, una altra bullera masc. Dins d'aquell lloc, molt bé.
dins aquest lloc on els clitxets i els Mr. Wonderfuls eren recurrents, aquella noia va trencar els meus esquemes. Vaig entendre que amb la roba d'una obrera industrial no es podia diferenciar qui era masc i fem ni el que sigui, només cossos. A poc, aquella atracció entre dues bulleres augmentava, vam començar a creuar mirades i a parlar. Les meves amigues no paraven de parlar meravelles d'ella i jo m'ho creia perquè ja feia pinta de tenir experiència, com jo. Finalment, cansada de tanta heterocuriosa que passà per la meva vida, vaig començar a tontejar amb aquella noia mood lesbi-lenyadora, però alhora tendra, i ella també ho va fer amb mi. Resumidament, vam fer un sopar d'empresa i em vaig quedar a dormir a casa seva. Quan tan sols feia una setmana que ens coneixíem, em va ensenyar la seva col·lecció de joguines sexuals i ens ho vam passar molt bé. La tensió sexual no parava d'augmentar en hores laborals i, com la meva plaça no era fixa i sabia que em fotrien fora en poc temps, vaig decidir passar-m'ho millor. Entre unes coses i altres, ja, és que ara fliparàs. Queda una línia. Com es pot torçar tant perquè amb una línia? Entre unes coses i altres, un dia vam quedar al lavabo de l'empresa. Vaig tenir el meu primer squirt. Fou difícil... En jornada laboral. En jornada laboral. Fou difícil de gestionar en aquell moment, però fàcil de recordar tota la meva vida. M'encanta perquè sí que parla com català antic. És fantàstica. Molt bé. I té 19 anys. I té 19 anys. Té 19 anys, ha fet un squirt amb la seva nòvia bulleríssima al lavabo de l'empresa ja. O sigui, per mi aquesta persona ha viscut, bueno, més que jo, com a mínim més que jo. Més que tu. Sí, que t'he de dir. Increïble. A mi m'ha encantat, o sigui... Ets una reina. També m'ha agradat molt aquesta com observació de lo que fa un uniforme amb nosaltres, no? Com que ens despulla de tot el nostre passing. Total. Per acabar sent el que som en una fàbrica i ens unifica molt a totes, no? Com que a cop i volta, si treballes amb gorro, et fan treure tots els piercings i portes un mono, no cal saber si la persona aquesta que t'està agradant és masc o és fem, saps? Com està molt heavy. A mi això em va passar un dia... Jo he tingut molts problemes d'esquena, llavors em van haver de fer un seguiment com setmanal a una fisio a Sarrià, molt pija. Una fisio? Mira, és que et podria dir el nom del lloc i tot. Vols dir-lo? Com és l'anècdota? És que el lloc era com un tio que era com el fisio del Barça, que era com... Estava davant de 3 torres, la consulta. Era molt gran. Vale. Bueno, total, que jo allà em feia cada dia el massatge, cada setmana el massatge a una noia igual. I jo vaig començar com a encapritxar-me molt perquè, no sé, era com molt guapa, clarament era lesbiana. Però i no et passa molt a l'univers fisio, que és com et toquen, tens un moment d'intimitat, per mi és una cita. Ah, sí, No. Jo, però aquesta noia com que la vaig veure en plan amb l'uniforme, tal, en plan ets lesbiana, com tal, no sé quantos. I un dia estava jo esperant a la consulta i de cop la vaig veure sortir vestida de carrer. I què tal? La pitjor experiència de la meva vida. Per què? Vestia fatal. Anava en plan de Pull&Bear? De l'Estradivarius? Anava com d'heterosexual normal. I va ser com... he estat 4 setmanes fent-me la fucking peli. I no, fatal. És increïble el que fa un uniforme. És que la roba ens defineix tant. Sí. Amb l'uniforme tu pots veure el potencial a qui sigui. Sí, tu pots decidir que aquella persona serà el que tu desitgis que sigui. Sí. Però bueno, no sé, fa molt que no la veig. Ja està. Em va arreglar l'esquena. Bueno, doncs ja està. Des d'aquí t'agraïm que la Caral pugui estar aquí, entre nosaltres. Aquí, dreta i asseguda. Correcte. Molt bé. Doncs això ha sigut l'últim episodi d'aquesta temporada. Ens veiem la següent perquè aquestes de Ràdio Primavera Sound ens han renovat. Des d'aquí una forta abraçada de despedida a la Marta Salicru, la primera persona que va apostar per al nostre projecte més enllà de Tardeo. Esperem que et vagi molt bé aquesta nova etapa i també donem la benvinguda a l'Ízaro i a la Clara, les noves directores de Ràdio Primavera Sound. Totes reines del mambo. Ens veiem al setembre. Descobrireu les imatges de la nova temporada. Ja sabeu que construïm una identitat nova cada cop que comencem. A veure quina fem aquesta. A veure què toca aquest any. Adéu, estan maquinant coses. Bon estiu. No somos amigas, nos comemos el coño. Ya, por favor, acéptalo. Salsa Romesco, un podcast de Marta Mas i Caral Guinart. Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound. Proudly presented by Cupra.